Quin Sant Jordi estem tenint? Tot passat per aigua. Per això, la cercavila d'avui està mig adaptada. La família Robafaves havia d'anar fins a l'escorxador, però degut al risc de pluja es queda aquí l'Ajuntament esperant. I són ara actualment tots els gegants de tots els barris, colles i altres que estan venint cap a l'Ajuntament. I està tornant a ploure, per tant em comuniquen que la família Robafaves torna a entrar dins l'Ajuntament. Plou a Mataró. La família Robafaves ha entrat. Pel que sabem, la resta de gegants estan resguardant-se on poden, perquè estan a mig camí. Esperem que no trigui a parar de ploure i els puguem veure el més aviat possible. La pluja ha donat una tregua, em diuen que ja estan a punt d'arribar els gegants cap a l'Ajuntament. Degut a la pluja em comuniquen que aquesta nit no tindrem la fogonada. La fogonada la veurem demà, això sí, una hora abans, a les 9 del vespre.